que jo crec que soc una persona que m'interessa en molts àmbits diferents i crec que aquest grau em permetia combinar moltes, o sigui, em permetia estudiar alhora moltes coses que a mi m'interessen. Era com que no em tancava tant en un sol àmbit. A ver, yo estaba pensando en enfermería, pero algo que me gusta mucho es la criminología. Entonces dije, bueno, ¿por qué no probar a ver? De sempre m'ha agradat medicina i tal, però a mi lo de deixar les mates, física i tot això, no veia clar. I llavors vaig dir, bueno, vam mirar el pla d'estudis, aviam, i ho barreja tot superbé. Perquè la criminologia sempre m'ha agradat molt i sempre he estat molt interessada. I també tota la vessant de dret, tota la part social, la resolució de conflictes mitjançant les lleis i el dret i tal, pues, també sempre m'ha interessat i pues, és un mix perfecte. Jo crec que no hi ha una motivació exacta. Són una sèrie de factors. Com per exemple, bueno, això lo creo jo, hay muchos estudiantes, habrá muchos estudiantes internacionales, como es un grado en inglés. Pues bueno, porque Barcelona es una ciudad muy multicultural, se puede conocer compañeros de diferentes lugares. Y porque, bueno, me interesa lo que estoy estudiando. Eso es lo primero, claro. Porque me encanta el cine y siempre me han agradado las artes, y pues vaig pensar que mejor que fer comunicación visual. He triat ADE, básicamente, porque es el que la part d'economia i empresa ha sigut sempre la que més m'ha atregut i també crec que és de les que més sortides professionals té. Doncs perquè sempre m'ha triat l'atenció a la carrera aquesta i jo en un futur vull ser cirurgiana, no? I aleshores per poder ser cirurgiana havia d'estudiar medicina. Perquè des de petit sempre m'ha molat els ordinadors, l'informàtica i tal, i veient que aquí la podien oferir en anglès i que seria com una mena d'educació més renovada, ens han dit, doncs m'he motivat i vinc fins aquí. Per què a la Pompeu? Doncs no m'ho he plantejat. Té bona pinta de bon campus i crec que estaré còmode. Perquè he sentit coses molt bones a la Pompeu i una cosa que m'ha cridat l'atenció, sobretot, és que és una universitat més aviat petita i em dona la sensació que els estudiants estaran com més ben cuidats i em dona molta confiança. Y entonces luego dije, vale, pues voy a ver dentro de España. Y estoy en Madrid y en Barcelona. Y me cogieron las dos, pero yo quería irme. Básicamente porque es la única pública que me ofrecía esta opción de combinar carreras. Hombre, porque tiene un renom, sobre todo el tema de la internacionalidad, las instalaciones también, encara que no sigui el más importante. La Pompeu m'agrada molt perquè hi ha un seguiment de l'estudiant continu tota l'estona. També és treballar per trimestres, tenim Nadal... Perquè està molt ben situada, és una zona molt viva de Barcelona i, a més, la infraestructura, i me n'havien parlat molt bé. Perquè és una universitat que a simple vista es veu petita i crec que pot anar millor jo que vinc d'un poble. Sí, perquè la veritat vaig estar parlant amb alguns amics i això, que van explicar que ja estudiaven a unes quantes universitats i em van recomanar bastant la Pompeu, i per això la vaig elegir, la veritat. D'aquests 4 anys espero conèixer gent nova, canviar d'aires, aprendre sobre la pròpia carrera, evidentment. Estic bastant espantada, tinc molta por, però busco noves experiències, començar, doncs, no sé, una mica de zero, conèixer gent nova. Vull estar tranquil·la, vull fer-ho amb calma, vull que m'agradi, perquè no m'agrada fer les coses sense ganes, em desanima un munt. Bueno, pues mucho aprendizaje, a conocer a gente y eso, un poco, como todo es tan diferente, abrir la mente también a diferentes situaciones. Sí, sí. Mucha fiesta, no, mucha fiesta y aprender mucho, estudiar mucho, pero compaginar las dos cosas, hacer muchos amigos y experiencias, sobre todo experiencias. Pues espero que sea una experiencia más, aprender pues, un idioma diferente al mío y pues, aprender mucho. Me agradaría mucho marchar fuera, viajar, conocer gente. O sea, que sí, tenía una mica aquest espíritu doncs, universitari i metropolità que hi ha a Barcelona, que se m'enganya. Que no sigui tan estressant com el segon de batxillerat i conèixer gent nova i tot.